I si us dic que la intel·ligència artificial té un costat fosc que potser no coneixeu? Bé, prepareu-vos per a una revelació sorprenent. La IA, aquesta tecnologia que sembla tan autònoma i avançada, amaga una realitat que sovint passa desapercebuda. Avui explorarem el costat ocult de la intel·ligència artificial i descobrirem com darrere d'aquesta meravella tecnològica s'amaguen desigualtats i explotació. Acompanyeu-me en aquest viatge fascinant. Pensem-hi un moment. Què necessita realment la IA per funcionar? Doncs resulta que depèn enormement de recursos naturals i treball humà. Comencem pels recursos naturals. La IA consumeix quantitats massives de minerals rars i energia. Us heu preguntat mai d'on surten els components dels superordinadors que entrenen els models d'IA? Però això no és tot. La IA també depèn enormement del treball humà, i no sempre en les millors condicions. Des dels treballadors a les fàbriques que produeixen els components fins als etiquetadors de dades mal pagats. En països en vies de desenvolupament hi ha tota una cadena de mà d'obra precària que sustenta aquesta tecnologia. I ara ve la part més inquietant. La IA no és només una eina tecnològica neutra. És una màquina que, sense voler-ho, pot perpetuar i fins i tot amplificar les desigualtats socials i ambientals existents. En primer lloc, els sistemes d'IA extreuen dades sensibles, sovint sense el nostre consentiment explícit. Heu pensat mai en quanta informació personal estem cedint cada vegada que utilitzem una aplicació o naveguem per internet? I el més preocupant és que aquests sistemes, entrenats amb aquestes dades, acaben reproduint i reforçant biaixos culturals, de gènere i racials que ja existeixen en la nostra societat. I és que, amics meus, hem de repensar urgentment com desenvolupem i utilitzem la tecnologia. No podem permetre que el progrés tecnològic es faci a costa de l'explotació i la desigualtat. Necessitem construir un futur digital més just i sostenible per a tothom. Pensem-hi un moment. Què podem fer cadascú de nosaltres per contribuir a aquest canvi? La resposta està a les nostres mans. Gràcies per acompanyar-me en aquesta reflexió.